Crec que aquesta societat està dividida, crec que els darrers temps no han afavorit a que hi hagi un clima d'acord entre la societat, sinó que hi ha dues posicions. Quan es parla de l'ajuda a Europa, Europa ens mira, em sembla que estem tots sent massa optimistes. Posar els presos a les llistes va ser un gravíssim error, com, per exemple, va dir Jordi Cuixart, que és de les poques persones que està dient des de la presó coses amb una mínima intel·ligència. Per tant, el règim espanyol, mentre el catalanisme torni a la ferida, torni al victimisme i torni a la llagrimeta, està encantat, perquè, a més, porta molts anys guanyant-nos així. Senyor Quim Torra parla d'una crida internacional perquè a Espanya no se segueixen els preceptes democràtics, com tampoc no segueix ell quan promet que el seguirà en funció dels seus principis democràtics en aquest dissens democràtic i que ha acatat absolutament tot allò pel qual ell diu que Espanya no respecta la democràcia. Per exemple, el fet que ell sigui president. Tot això és xerrameca. És a dir, primer, el president Torra, què li està demanant exactament a la comunitat internacional? Res. Que faci el que ell no fa. Exacte. Primer, li demana que alliberi uns presos que no tenen sentència, que tregui de la comunitat a un membre estat que, segons, amb tots els defectes que té la democràcia espanyola, compleix tots els estàndards internacionals i per això està a la Unió Europea. I Espanya té un ministre, i ja sé que això a la meva parròquia independentista li caurà molt malament, que des de fa, és a dir, que contràriament als seus antecessors, no és idiota i fa la feina. Fa la feina i, a més, pressiona a qui ha de pressionar, perquè és un senyor que va ser vicepresident del Parlament Europeu, que són les coses que nosaltres aquests anys hem menyspreat. Això. Abans parlàvem de la reacció al judici. Tothom està mirant el judici. No, tothom no està mirant el judici. Tothom no mira les coses. Al món les coses es miren durant un cert temps. Ahir tothom mirava Sri Lanka. Avui ningú mira Sri Lanka. És a dir, el judici aquest, per molt que Espanya faci una condemna injusta, que jo la considero injustíssima, sobretot perquè els presos polítics no van fer res del que ells mateixos van dir que farien, tot aquest deliri fa que la política catalana, és a dir, el procés no és que hagi mort, és a dir, hi haurà procés mentre hi hagi processistes, i de processistes n'hi ha molts. Començant per societat civil. Sí, perquè de la independència es viu molt bé. Fins que això no es resolgui, jo crec que cremarem una generació de polítics que inclou el president Torra. Hi ha una frase que es fa servir molt en xarxes socials, que estem al costat correcte de la història. Hòstia, a mi quan veig aquesta frase em fa una mica de por. O la causa justa. Què vol dir que estàs al costat correcte de la història? Són les primeres eleccions, recordem, que es fan, després de les catalanes, on els que van dir que farien la independència no van fer res semblant, veurem quin suport tenen. Si segueixen tenint molt de suport, que és probable, veurem que la gent desitja, però no la vol exactament. Que vota per militància i no per resultats. Exactament. I això té molt a veure amb una satisfacció que trobem molt als catalans, que ens sentim suficientment còmodes pensant que som els bons. I com que som els bons, ja està. Tu saps perfectament on és el costat correcte. I el costat correcte mai a la vida pot ser eliminar, Bernat, els presos polítics de les llistes electorals. Perquè aleshores I enganyar els ciutadans amb promeses que no compleixen i dir que on va poder arribar. Aquesta gent va arribar amb uns riscos que ara comentava. Quan tu et reclames de la bondat i formes part d'un món polític que ha enganyat els ciutadans repetidament amb la restitució del govern, amb la no aplicació de l'octubre, a més, Pilar, això ja és igual. L'audiència està amb tu, no et preocupis. L'audiència està amb tu. L'audiència li agrada el patiment, li agrada saber-se moral. Estàs dient que jo formo part de l'engany. Et recordo que jo l'1 d'octubre formava part de la gent que estàvem defensant els col·legis electorals, d'acord? I jo no participava en absolut a la política. Doncs ara sí, em sembla que estàs participant d'un engany. Què vols que et digui? Sí, Marta. No passa res. Per aclarir-ho, és que només una frase. Jo no em sento enganyada. Punt. Vale, fantàstic. D'acord, molt bé. Llavors estem en dos terrenys diferents. Catalunya és un poble derrotat de fa moltes generacions i quan tu tens un poble derrotat el que et preocupes és de l'estètica i creus que les paraules et salvaran i el processisme es basta en buidar paraules i buidar paraules. Primer era referèndum, ara república i ara ja anem pel nou embat i una finestra d'oportunitat que mai arriben. L'independentisme ara mateix té un greu problema de retiment de comptes, que és, no ens han explicat què va passar l'1 d'octubre, que ja anàvem per un govern efectiu, no ens han explicat el balanç d'aquest govern efectiu, que les peces ja han saltat a l'Ajuntament de Barcelona, Mel Sardadi, a Laura Borràs. Quin és el balanç de la consellera Borràs? Els tuits? L'independentisme no té bases sòlides i factibles per votar ara mateix a unes persones que la majoria són les que les han portat
en la situació que estem ara. Per tant, tenim un problema de retiment de comptes que amb la qüestió dels presos s'agreuja encara més, perquè la retòrica no és la retòrica dels fets, de les estratègies i de les paraules, sinó que és la retòrica del martiri amb la qual els catalans tots, ja que parlem de consensos estatals, l'11 de setembre és una diada de derrota, no? Per tant, doncs tenim aquest problema. Però Catalunya té un petit grau més d'autonomia avui que fa 10 anys? L'única cosa que podríem haver pres d'aquest temps és que aquesta via del mig, diguem-ne, de somriures i de no sé quantes històries, ha fracassat. I el que sorprèn plenament és que els qui van liderar això, i objectivament, és a dir, fets objectius, no han complert amb res. I lleis firmades, i lleis aprovades al Parlament. Segueixen avui. No, ara ningú se'n recorda de la llei de transitorietat que deia les coses que deia. No. La llei de referèndum, Bernat, que en 48 hores... Llavors, si això no és enganyar, doncs hem de canviar el diccionari.